un fons marí de vida artificial recreat a partir de materials reciclats, ferros rovellats, un motor de cotxe, un paraigua o altres mecanismes de rebuig. Aquesta és l'aposta de Raúl Martínez, un enginyer català que un dia va decidir que les peces inútils de la fàbrica familiar de maquinària industrial on treballava podien gaudir d'una segona oportunitat. D'aquí, de la seva fascinació pel mar, va sorgir Vida Aquàtica, una exposició amb 12 animals marins animats que hi ha voltat per bona part del territori català. Veig imatges en vídeos d'algun animal i té un moviment que m'agrada i intento simplificar aquest moviment i després recrear-ho amb màquines o amb mecanismes. I d'altres vegades trobo peces i ja trobo que tenen una forma que m'inspira algun animal. Intento fer recrear això, l'ànima de l'animal. Un peix globus, un cavallet i dues estrelles de mar, muscles, un cranc i fins i tot una balena beluga es podran veure al Museu Marítim de Barcelona fins al 16 d'octubre.